Quan la galàxia va començar a cremar sota l'heretgia d'Horus, milers de germans van triar bàndol, alguns per ambició, d'altres per por. Però entre els World Eaters, fills de la fúria i de la sang, va sorgir un grup de guerrers que va rebutjar el crit de Khorne. Va veure en la bogeria dels seus germans la condemna de tot allò que un dia havia jurat protegir. I així, enmig del caos, va girar l'esquena a la matança i va buscar redempció entre els fills del llop. Ara, porta la seva antiga armadura blanca i blava no com un símbol de glòria, sinó com un record del pecat. Un daurador entre llops. Hola, amics del hobby. Para. Becari! Va l'àudio, home. Ja? Vale. Hola, amics del hobby. Avui faré un invent. La setmana passada un espectador em va deixar un comentari on em deia que tenia un exèrcit de Space Wolf amb un munt d'exterminadors, però que el color li acabava de convèncer, li avorria una mica. I em va demanar si podia fer la prova de pintar-los amb els colors dels World Eaters pre-heretgia. Ja sabeu, l'armadura blanca amb les ombreres blaves. Jo no tinc cap exèrcit de Space Wolf, així que res, vaig començar a veure què tenia, vaig muntar una miniatura amb una mica de kitbashing i això és el que ha sortit. És una miniatura, per mi, de primeres vegades. La primera vegada que pintava armadura blanca, la primera vegada que treballava amb la massilla verda, la primera vegada que feia la peana de lava. Així que no serà un format tutorial, perquè l'he cagat moltes vegades, si hagués de tornar-ho a fer no ho faria igual. Així que bueno, us deixo una mica el resum de tot el procés. Deixeu-me comentaris si us ha agradat, si no, què haguéssiu fet diferent, com puc millorar, sobretot estic aquí per aprendre i en aquest projecte m'he equivocat bastant. Així que si em voleu donar consell d'això, jo encantat. Poso una mica de música, intro i comencem. Molt bé, després d'aquesta petita narració de trasfons inventat per donar-li una mica de lore a la miniatura i de la història que hi ha darrere aquest projecte, poso càmera ràpida per veure un resum de tot el procés. He fet servir el capità amb armadura d'exterminador de la caixa Leviathan com a base i li he posat una destral del bibliotecari de la mateixa caixa i una altra d'una guàrdia sanguinària que tenia a mà. Els braços i ombreres he agafat els de l'esquadra d'exterminadors. La idea inicial era posar-li una destral enorme a dues mans d'un príncep dimoni i un braç descobert de Bulgrin, però quedava massa desproporcionat i no m'agradava. No volia que tingués capa, així que el reactor de l'armadura del capità és un exterminador normal. Hagués pogut agafar com a base un d'ells, però la pose que té el capità m'agrada més. Com que no estic acostumat a pintar cares, volia posar-li un casc, però creia que era important que se li veiés la cara i que no tingués trenes ni barba com els Space Wolf, així que una calva amb un crit de ràbia em serviria. Per donar-li el toc de Space Wolf em llanço a la piscina esculpint una pell de llop amb massilla verda i després de diversos errors i intents aconsegueixo que s'hi assembli una mica. Volia fer-li un cap de llop, però la massilla va guanyar la guerra i vaig desistir. Jo no ho sabia, però es veu que cal mullar els dits, les eines i la massilla amb una mica d'aigua perquè no sigui tan enganxosa. Consell que em va donar a posteriori amb Baloth Paints. Comencem amb la pintura i faig una imprimació en gris i després una altra més zenital en blanc. Crec que aquí comet un error i hauria d'haver utilitzat un color més rebaixat en lloc de blanc pur. I comencem amb tot el procés de pintura dels colors base.
Seguidament fem les ombres de totes les parts i la més entretinguda és anar perfilant totes les plaques de l'armadura blava, on vaig utilitzar una barreja del Null Noil i Drakenhof Nightshade i crec que em vaig equivocar i ho hauria d'haver fet diferent. Un cop sec, començo a donar les llums. Dono l'armadura per finalitzada i em poso a treballar amb la cara. Ja us he dit que no estic acostumat a pintar cares, tot i així crec que amb la cara estic prou content. I els tocs finals, una mica de fang amb esponjeta i sang esquitxada. I ja ho tenim, crec que l'objectiu de com quedaria un exterminador amb aquests colors s'ha complert. M'ha servit per aprendre d'errors i sortir de la meva zona de confort per provar altres coses. Espero que us hagi agradat el vídeo, que em deixeu algun comentari i like i fins la propera. Adeu!